Acaba de trobar la senyora Shears. Què collons hi feies donant voltes pel seu jardí? Estava intentant descobrir qui va matar el Wellington. Quantes vegades t'ho he de dir, Christopher? T'he dit que no em fiquis el nas en els assumptes dels altres. Crec que probablement el senyor Shears va matar el Wellington. No vull que es mencioni el nom d'aquest home a casa meva! No és ben bé un llibre, perquè mai no vaig descobrir qui va matar el Wellington, o sigui que l'assassí encara és al carrer. La teva mare, abans de morir, s'havia fet molt amiga del senyor Shears. Ja ho sé. No estic segur que ho sàpigues, Christopher. Vull dir que s'havien fet molt amics. Molt, molt bons amics. Vol dir que feien sexe. Quant fan 251 per 864? Oh, sí. 216.864, és correcte? No en tinc ni idea. Poden fer hores a l'escola aquí, 50 lliures, és suficient? Senyor Munt! No acceptaré un no per resposta. Te'n recordes de moltes coses, eh? Recordo el 4 de juliol de 2009. Era un dissabte. Estàvem de vacances a Cornwall. Jo tenia 9 anys.